recerca d'audiències utilitzant els nostres actius digitals. En aquest vídeo aprendreu com utilitzar els actius digitals de l'empresa per trobar audiències i conèixer les eines de Meta, Google Analytics i LinkedIn Insights per tenir dades de les nostres audiències. Hola, anem a veure la importància de quan estem recercant audiències i públics objectius per arribar a ells a través del nostre contingut, com a part de poder fer tots aquests tipus d'entrevistes, utilitzar webs d'estadístiques, etc., per conèixer millor quin és el nostre potencial client, no hem d'oblidar que si l'empresa ja té eines digitals com perfils de les xarxes socials, una pàgina web, un blog, etc., totes aquestes eines ja tenen eines d'estadístiques per començar a veure qui és la teva audiència. Per tant, la idea és mirar els actius digitals que ja té l'empresa, veure quines són les persones que ja visiten aquests perfils, que ja visiten la web de l'empresa, per a partir d'aquí intentar treure millors dades i millors informacions per definir el nostre públic objectiu i per definir el nostre buyer persona. Per tant, el que veurem ara són tres eines. Una és l'eina d'estadístiques de Meta Business Suite, que és la que teniu aquí en pantalla, que és una eina que ens permet veure una informació bàsica de quins són els nostres seguidors tant a Facebook com a Instagram. Després veurem Google Analytics, que ens permetrà treure dades de la nostra pàgina web, i per últim veurem l'eina que té LinkedIn, una eina més professional, una xarxa professional, que també ens dona dades inclús amb més detall, que potser és més rellevant. Doncs si entrem al Meta Business Suite, això d'aquí que esteu veient, en realitat s'ha de fer a través de Facebook, o sigui, heu d'estar registrats com a usuari a través de Facebook, i llavors, si creeu una pàgina de Facebook, un cop heu creat una pàgina de Facebook, us tindreu accés al que li diuen el Meta Business Suite, que és com un panell de control que ens dona, aquí tenim un munt d'eines avançades de com poder gestionar els nostres perfils de Facebook i d'Instagram, perquè des d'aquesta eina de Meta, que li diu així Facebook, també podem connectar el nostre perfil d'Instagram i a partir d'aquí tenim tota una sèrie d'opcions que anirem veient, veurem, quan parlem de planificar els continguts, veurem què vol dir el planificador i veurem altres coses, però aquí ens interessa més la part d'insights, que li diu, d'estadístiques sobre usuaris. Per tant, això que esteu veient aquí no és una compte personal de Facebook, és una compte personal de Facebook que a la vegada ha creat una pàgina de Facebook i ha connectat aquesta pàgina de Facebook amb Instagram, d'acord? Llavors, un cop tingueu això, aquí teniu la part d'estadístiques. Aquesta part d'estadístiques fa referència tant a Facebook com a Instagram. Aquí pots canviar, pots canviar Facebook, pots canviar Instagram. Això representa que són els dos comptes que jo tinc connectats d'una empresa dins d'aquest compte de Meta i et dona tota una sèrie de dades. Aquí ja veurem, perquè hi ha dades una mica de tema del contingut, si té molt engagement, si a la gent li interessa, les visualitzacions, però ens interessa la part de públics, ens interessa la part de públics. Aquesta part de públics fa referència, lògicament, amb els teus seguidors, perquè tinguis una mica d'informació dels teus seguidors. Quan estem definint un públic objectiu, sempre comencem, per la part per dades demogràfiques, o sigui, home, dona, edat i ubicació. Són dades bàsiques que en qualsevol definició de públic objectiu això ho hem de tenir clar. I a partir d'aquí el que tenim una mica d'informació ens dona una mica d'aquesta informació. Per exemple, a nosaltres ens està dient que la majoria de seguidors són dones, per tant, ja estem sabent que el perfil és dona. No ens dona dades d'edat, vaig a mirar si a Facebook ens ho diu. Són dades que heu de tenir en compte que de vegades les veiem, després canvien el tema de privacitat, després no ens les diu
I Facebook, i com a altres plataformes així d'estadístiques, quan toca tema de dades personals, va canviant. De vegades podem veure més informació, de vegades podem veure menys. Vull dir que fa un temps aquí podies veure les dades. Ara veurem per un altre lloc que sí que les podem veure. Ens diu les ubicacions, sí? Això és important. També us dic, va a Espanya, és on tinc gran part de l'audiència, però també tinc altres països on també tinc audiència, i dintre d'Espanya, doncs, quines són les principals ciutats, està bastant repartit, on tinc la meva audiència. Per tant, aquí, sense jo fer res, simplement veient quins són els meus seguidors, en aquest cas, doncs a Facebook, estic veient que majoritàriament són dones i que les principals capitals d'Espanya, sí, possiblement és on sigui on tingui més audiència. Per tant, també a l'hora de pensar com fer els continguts, què mostrar en aquests continguts, de què parlar, també em pot donar una ajuda que al final són les principals ciutats on puc treballar. Dins de, si estem fent anuncis, lògicament, dins de Facebook i d'Instagram, també tenim una part d'estadístiques que fa referència només en els anuncis. Només en els anuncis. Clar, llavors, en aquests anuncis, si jo vaig aquí a les campanyes, en aquests anuncis, quan anem a veure les estadístiques, normalment sí que ens dona informació de dades. Un segon, tanquem això. Aquí tanquem, no vull comparar. És igual, agafem una qualsevol. Perfecte. I hem agafat una qualsevol. Tanquem aquí. Ara. I ara anem a mirar, per exemple, aquí tenim, per exemple, edat. I quan posem edat, posarem que ho veiem en tot. Quan veiem aquí l'edat, que això no ens ho donava, el que hem vist sobre els nostres seguidors, però aquí, per exemple, quan estem fent veient les campanyes, sí que ens diu una mica a qui ha vist més el nostre anunci. I aquí és un anàlisi que podem anar fent nosaltres, de dir, hòstia, en aquesta franja d'edat és quan qui ho està veient més o qui ho està veient menys. En canvi, la gent més jove no ho veu tant. És un anunci que està en una franja d'edat de 25 a 65 i el sistema per si sol podem veure que potser interessa gent amb una edat de 45 en amunt que no de 35 en avall. I també pots començar a veure qui és la teva audiència i pots intentar pensar-la i definir-la millor. Per tant, l'eina de Meta et pot arribar també a dir, per exemple, si l'usuari és més d'un sistema iOS o un sistema Android, si entra més amb el mòbil, si entra més amb l'ordinador sobre la taula. Vull dir, et pot donar informació d'aquest tipus. Però bàsicament a Meta sobretot ens donarà el gènere, edat podem veure i ubicació, que són tres paràmetres importants a l'hora de fer una recerca de la nostra audiència. Si anem a Google Analytics, Google Analytics és una eina que més endavant
veurem com la configurarem amb una compte real, amb una pàgina web real, i veurem temes de mètriques, d'anàlisis de continguts, etc. Però ara aquí, com que estem amb la part d'audiències, anem directament. Això és una pàgina web que té un codi de Google Analytics, per tant, que li donem permís a Google perquè vegi què està passant a la nostra web i d'on venen els usuaris, i un cop estem dins d'una compte de Google Analytics, aquí tenim que posar atributos de los usuarios. ¿Vale? Atributos dels usuaris vol dir, bueno, què sé jo, què sap Google Analytics o què pot detectar Google Analytics sobre aquests usuaris. Ens donarà informació de la ubicació, sí? Per cada país, llavors podem anar a veure els països. Aquí són els països en general, però si jo anés a Espanya, podria veure a Espanya quines són les principals ciutats, el mateix amb cada país. Aquí per gènere, sí? Home, dona, per edat, ens diu per edat. També, segons el tipus d'empresa o el producte que tu tinguis, doncs, lògicament això pot variar. Què sol passar a moltes webs o molts projectes? Que tu et penses que vas a un públic objectiu d'una certa edat, tirant a jove, però quan veus aquestes dades dius, hòstia, però tinc molta gent que no es ven bé el meu públic objectiu de 45, 54, sí? Però això pot passar que al final qui acaba comprant aquell producte és el pare o és la mare o és una persona ja més adulta i que acaba anant allà i comprant el producte i no és aquesta persona més jove, i això es reflecteix aquí, vull dir que a vegades passa normal. Què és interessant aquí? Els interessos que veieu aquí. Aquesta idea d'interessos, com ho fa? Google, com que li hem donat permís, a través de les cookies i a través de moltes coses, veu els usuaris que arriben a la nostra web, quines altres webs han consultat o quins interessos tenen, sí? I a partir d'aquí tenim una sèrie d'interessos. Això ho tindrem en anglès, surt en anglès, no, podeu traduir, però surt en anglès. Això està bé perquè quan definim el nostre buyer persona, són característiques que podem afegir i després més endavant a l'hora de pensar els nostres continguts i de més, doncs ho podem tenir en compte. Per tant, aquests interessos és important mirar-los, a veure, i a partir d'aquí tenir-los en compte. Quan la nostra web té molt poques visites, veurem que aquí hi ha poca informació. O si fa poc que tenim el codi de Google Analytics, veurem que hi ha poca informació. Però, si no, amb una web ja amb un cert nivell i amb un cert volum de visites, doncs són dades molt, molt importants. I per últim, anem a Google Analytics, a LinkedIn, disculpeu, a LinkedIn. I dins de LinkedIn, nosaltres com a usuari a LinkedIn no tenim dades. Bueno, sí que podem veure dades de qui són la xarxa de contactes i de més, però si tenim una pàgina LinkedIn, que és aquesta pàgina LinkedIn que genera contingut i publica contingut i tenim una estratègia de contingut en aquesta pàgina, un cop estem en aquesta pàgina, tenim una part d'anàlisis. Ara estic dintre d'una pàgina i l'estic veient com a administrador i aquí tinc una part d'anàlisis. I en aquesta part d'anàlisis ens dirà com estem aconseguint els seguidors, d'on són aquests seguidors, podem veure els seguidors, lògicament, però aquí també tenim una part important, aquí a ubicació, que podem veure, per exemple, si ho vol, aquí. Per exemple, funció laboral. És de ventes, és de màrqueting, és de desenvolupament, puc veure tot, és d'administració. Hosti, qui està seguint la nostra pàgina de LinkedIn és el nostre potencial client o el que hem dit, estic buscant a veure quin és el meu potencial client, estic fent aquesta recerca de definició de la meva audiència, doncs per aquí també em pot donar una pista, no? Si ara imagineu-vos que aquí veig que els enginyers segurament són les persones que més els interessa el meu tipus de contingut que estic fent fins ara i realment és la meva audiència, no? Però potser hagués vist operacions i fos el 70%, diria, hòstia, operacions. Bueno, clar, és que depèn quin sector, el teu potencial client no es considera dintre de la part d'enginyeria, sinó es considera més des de la part operacional, no? Això són més terminologies que quan definim audiències està bé saber-ho. I lògicament
del sector, quin tipus de sectors d'empreses estan treballant, etc. Per tant, LinkedIn ens dona una informació molt referent en el perfil professional d'aquestes audiències. Això està molt bé, el nivell de responsabilitat. Escolta, qui està visitant el meu perfil? Gerents, directors, si és possible que això d'aquí també ho hagis d'incloure doncs, a la teva definició de públic objectiu. Per tant, hem vist 3 eines que el que ens ajuden és a veure en aquest moment actual que jo estic definint la meva audiència i el meu públic objectiu per a tota aquesta estratègia de continguts que estic fent, doncs és anar a veure la realitat. Bueno, ara realment què està passant? I si el que està passant és una mica el que tinc en cap i amb l'audiència que jo vull començar a definir. I si no, doncs és el moment per treure aquestes dades, treure aquesta informació i veure com podem fer per alinear aquesta estratègia de contingut cap al públic objectiu que realment volem. Doncs moltes gràcies. Heu vist. Com les estadístiques de Meta en donen dades als usuaris a Facebook i Instagram, les dades rellevants que ens diu Google Analytics sobre els visitants de la nostra web i la informació valuosa que podem recollir de LinkedIn.